Moment ara per connectar amb el parc de la Mà de Palma. Avui vespre arriba una projecció del cinema a la fresca amb una de les pel·lícules, poden dir, estrella d'aquesta edició. Ana Batuecas, bon vespre, davant. Bon vespre, sí, d'aquí uns minuts començarà la projecció de La forma de l'agua, de Guillermo del Toro. És una pel·lícula amb 4 Oscars, entre els quals Oscar a millor director i a millor pel·lícula. Com dèiem, avui s'espera molta afluència de gent perquè aquesta és una de les 10 pel·lícules que ha triat el públic, de les 10 pel·lícules que han triat els ciutadans. I és que enguany, per primera vegada, s'han pogut votar, triar els ciutadans 10 de les 26 pel·lícules que es projectaran a través d'una votació al web de participació. La pel·lícula més votada ha estat Gru, una pel·lícula d'animació per a tota la família que es projectarà dissabte de la setmana que ve. Avui, de moment, aquí molta afluència de gent. Molts han vengut amb molt de temps per agafar un bon lloc per veure la pel·lícula. Sí, sol venir bastanta gent, una mitja d'unes 1.500-2.000 persones al mes. Depèn de la pel·lícula, evidentment, si és per ser original, si és en català, si és en castellà, varia molt. Els dies que és com avui, que és en castellà i amunt, és una pel·lícula que ha triat el públic, avui hi haurà més de 2.000 persones aquí, segurament. Bueno, esa no es infantil, pero bueno, vamos a verla, entonces quiere ver la peli. Él fue el más entusiasmado, vamos mami, yo quiero ver esa. Y bueno, aquí estamos.